L'aplicació RiverFood té com a objectiu bàsic que qualsevol persona que tingui com una certa preocupació pels seus hàbits dietètics pugui, sense cap tipus de complicació ni dificultat, conèixer quins són, si els seus hàbits són suficientment sans, per entendre'ns, o cal modificar-los amb el sentit de o millorar la ingesta de nutrients, o sigui, la part beneficiosa de l'alimentació, o reduir l'exposició a contaminants, que seria la part de riscos o la part negativa de l'alimentació. I tot això de forma personalitzada, modificar algun de, dintre d'un grup determinat, per exemple peix, per exemple fruites, per exemple verdures, etc., modificar algun dels components si es detecta que o aporten pocs nutrients o aporten massa contaminants, substituir-lo per un altre, o bé, fins i tot no cal ni la substitució, simplement modificar els hàbits. Els hàbits em refereixo a la quantitat que es menja, a una menjada determinada, o la freqüència setmanal en què s'ingereix aquest tipus de producte. L'aplicació RiverFood 2013 està disponible mitjançant el sistema Android i el sistema iOS, és totalment gratuïta. Un cop hàgim tingut l'aplicació descarregada, el que hem de fer és crear un usuari. Fiquem l'edat, fiquem el sexe, posem el pes i l'alçada, i en el cas que tingui patologia o no nutricional implicada, se clica o no, es centra ja a l'interior de l'aplicatiu pròpiament dit, on veiem per un costat les característiques principals i per la part inferior veiem una taula o una graella on estan representats tots els dies de la setmana i els quatre àpats principals. Un cop hàgim introduït tota la dieta o tot el que vulguem, els canvis que hàgim incorporat aquest dia, apretem a guardar, que també està l'icona a mà superior dreta, i tornem a la pantalla principal. Pantalla principal, hi tenim tota la ingesta que hem consumit aquell dia, i a la part superior veiem unes piràmides amb un color. Tenim en total quatre colors diferents que indiquen la qualitat de la dieta. Vermell, pitjor qualitat, passant per taronja, groc, blau i verd, que és la dieta de qualitat òptima. Com a distintiu del nostre laboratori, del laboratori de toxicologia, Tecnatox, tenim l'apartat dels contaminants. Funciona de la mateixa manera, en el qual, si està de color verd, és un nivell acceptable. I en el cas que tinguéssim un contaminant elevat, seria tan fàcil com entrar dintre de la gràfica, veure quins són els aliments que més contribueixen i, de tal manera, anar a mirar quina ració s'ha consumit o canviar per tipus de peix, canviar la ració o mirar una miqueta. Però, sobretot, és molt important el complo global de la setmana. El dia que, si un dia ens passem una miqueta de contaminant o tenim dèficit o excés de nutrient, no ens hem de preocupar.